Riells i Viabrea ha tornat a celebrar l'aplec de Sant Llop amb activitats festives i tradicionals i una gran participació. L'aplec de Sant Llop és una diada distintiva del calendari festiu local i de la comarca. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Riellencs i riellenques de totes les edats han participat aquest cap de setmana en les activitats del tradicional aplec de Sant Llop. Normalment els actes es duen a terme a l'ermita de Sant Llop, però a causa de la previsió de mal temps, l'Ajuntament, uns dies abans, va decidir traslladar-lo a cobert dins el pavelló municipal. Les activitats s'han repartit entre dissabte i diumenge. Dissabte al vespre s'ha fet una cantada de veneres a càrrec del quartet Son de l'Havana, que ha animat el públic amb un repertori variat, ple de matisos nous, fusions, ritmes i harmonies, on han sonat les peces clàssiques al gènere i cançó marinera. Un concert ben entretingut, a ritme de veneres, rumba, música catalana d'autor, balades, balsets mariners, son cubà, tango i bolero, etc. El sopar de l'aplec també ha estat molt participatiu. L'ha organitzat i coordinat el Club Riells i Viabrea i s'ha servit un menú que ha consistit en un entrepà amb pa amb tomàquet i botifarra, postres, aigua, vi, cafè i raig. I per arrodonir la vetllada tampoc ha faltat el rom cremat per tothom, que ha elaborat l'Associació de Veïns de Riells al Montseny. Una vegada més, celebrant el que és el Sant Llop, el que nosaltres és la festivitat de Sant Llop, que gairebé, si no tinguéssim en compte l'11 de setembre, que és una diada, diguem, de celebració nacional, doncs seria una mica el punt final a la que són les activitats d'estiu en el nostre municipi. L'ambient, la participació de la gent, la participació de les entitats i, com ja és habitual, l'activitat musical en concret tornen a ser les havaneres, que per nosaltres i per la gent que hi assisteix ja és una tradició. Diumenge la missa i la benedicció dels panets han clos la festivitat de Sant Llop. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.